La riquesa natural de Collserola no només la conformen els seus boscos. Ben al contrari, és el mosaic d'ambients naturals complex i dinàmic que accentua el gran valor natural de la serra i que garanteix la màxima biodiversitat. El paisatge en mosaic és molt característic de la zona mediterrània. Sobretot el que ens aporta és diversitat d'ambients que representen diferents formacions d'hàbitats distints que es troben sobre el territori un al costat de l'altre, d'una manera que cadascun d'aquests ambients té una biodiversitat pròpia, són ecosistemes distints que es troben propers entre ells i el conjunt de tots aquests ambients suma la seva biodiversitat i de manera que el conjunt de la serra li aporta una major riquesa d'espècies i d'ecosistemes. Avui en dia el mosaic que tenim a Collserola bàsicament és forestal. El Parc de Collserola actualment és una gran superfície arbrada amb una pineda, amb un sotabosc d'alzina que està guanyant terreny i bàsicament és bosc, és una continuïtat de bosc de punta a punta. Antigament, si ens situem a finals del segle XIX, principis del segle XX, realment Collserola era una serra molt diferent de la que ens hi veiem ara. Pràcticament la totalitat de la serra estava coberta de zones agrícoles, principalment vinya o conreus de secà, i només trobàvem reductes de boscos en aquells punts on l'orografia o les condicions del terreny no permetien aquest tipus de cultiu. Posteriorment, i sobretot per l'abandó de la vinya per culpa de la filoxera i també per la baixa rendibilitat de les terres, es comença a abandonar el que és pròpiament l'activitat agrícola a Collserola fins que arribem a aquest segle XXI, on realment la superfície que actualment trobem cultivada està concentrada a les zones més tocant els dos rius, a la vessant del Llobregat i a la vessant del Besòs, i ha baixat fins a un 7% del que és pròpiament tota la superfície del parc. Això vol dir que en aquests darrers 100 anys s'ha anat perdent superfície agrícola i el bosc ha recuperat territori. Aquesta recuperació de territori el que ens dona és una continuïtat de les masses arbòrees, que això, en cas d'incendi forestal, complicaria molt la seva extinció i impediria que es pogués actuar i parar un incendi. I per altra banda, el que tenim és poca superfície agrícola, que és el que ens va bé per diversificar el paisatge i les activitats. Un altre element que també ha condicionat l'abandó de les zones agrícoles ha estat l'ús d'aquests terrenys més fàcils per a cultivar i construir-hi ciutats. Gran part dels terrenys que antigament trobàvem cultivats a Collserola ara són zones habitades, amb nuclis urbans, en aquells municipis que estan en aquestes zones de vall. L'Ortiga vam començar fa 10 anys, aproximadament, en realitat una mica més. Fa 10 anys vam arribar aquí a Can Montmany. Nosaltres veníem d'un grup de consum que estàvem interessats en intentar consumir de proximitat i tenir contacte directe amb el pagès. Què passa? Que dintre d'aquest equip, d'aquest grup de gent que vivíem a Sant Cugat, també hi havia gent interessada en poder recuperar l'agricultura i per tant vam encavalcar aquests dos interessos i primer vam estar en una altra finca, al final vam arribar aquí a Can Montmany. Tenim una sessió de l'Ajuntament de Sant Cugat i de Valdoreig per poder gestionar aquesta finca i llavors, a més, també se'ns ajuntava la cosa que tots veníem del món de l'educació, de la formació, i llavors hem encavalcat la producció agrícola i la recuperació agrària, però també amb una diversificació d'activitat, dedicant-nos també al món de la formació i la divulgació per fer que l'agricultura sigui més coneguda i pròxima per la gent. El mosaic tradicional agro-silvo-forestal sobretot depenia de l'activitat humana, de l'agricultura, de les pastures, de treballar al bosc. Alguna d'aquestes, amb el temps s'han anat perdent força. També ens pot promoure un paisatge en mosaic, un incendi o una intervenció forestal de tala d'arbres. Jo crec que precisament l'agricultura fem una feina molt important a l'hora de fer créixer el mosaic del Parc de Collserola, en el sentit que, clar, donem molta més biodiversitat, permetem que hi hagi molta interacció entre la fauna, la flora natural del paisatge, fins i tot també la urbana, no?
fem com una espècie de lloc d'impàs. En aquest biotip, que se'n diuen aquests espais d'intersecció entre l'urbà i els espais naturals, l'espai rural és molt important per tot, a nivell mundial, o sigui, a nivell de la fauna salvatge, a nivell de la recuperació dels espais i de la biodiversitat. I crec que per això la feina que fem els pagesos i les pageses aquí a Collserola és imprescindible i no la podem deixar perdre. Una major varietat d'ambients que trobem en un paisatge mosaic, el que ens aporta a nivell de biodiversitat és, d'una banda, respecte a la flora que li correspon a cada tipus d'ambient, doncs hi ha diferents plantes que evidentment només les trobarem en espais de marge de conreus o en una zona de prats secs, de pastures, altres en unes brolles, etc. En els diferents estadis de successió de vegetació doncs tindrem tota una sèrie de plantes diferents que li corresponen a cada estadi, no? Respecte a la fauna, hi pot haver una fauna més generalista que ocupi cadascun d'aquests tipus d'ambients i, d'altra banda, una fauna més pròpia de cadascun d'aquests ambients. I si en aquest paisatge mosaic perdem algun d'aquests hàbitats que li corresponen, doncs perdrem en conseqüència les espècies pròpies. Tradicionalment, aquí a Can Montmany sempre s'ha fet una agricultura que no és l'agricultura convencional, la horticultura convencional en pla, sinó que aquí tenim una agricultura de muntanya, perquè són tot de terrasses molt petites, llavors les encavalquem a més amb marges, on tenim a més oliveres. Llavors és tot un mosaic de cultius ajuntat. Això és veritat que ens dificulta molt el maneig i a més fa molt més petites els espais de cultiu i és molt més difícil poder mecanitzar tots aquests espais i per tant hi ha molta feina manual. A la vegada que és veritat que tenim al costat el bosc i per tant hi ha molta fauna auxiliar i tenim interaccions amb la fauna auxiliar del bosc que també ens ajuden a poder mantenir en l'agricultura ecològica un ecosistema molt més complet. Per mantenir i millorar el mosaic de Collserola, el que hem de fer és potenciar una sèrie d'activitats tradicionals, agrícoles, ramaderes, forestals, sempre en la seva mesura i dins els límits permesos per la normativa. Això ens servirà doncs, per augmentar aquesta biodiversitat i crear aquests espais oberts en els quals doncs, dona joc a que moltes espècies de fauna i de flora puguin mantenir-se.